I si ens duguéssim una mica de pressa? No creus que hauríem d'aparèixer pel Congrés abans no s'acabin les negociacions? No li noto el pols! És mort! És possible, junta els efectes secundaris de la falta de pols! Diputada Marc Cabé. I ara veu el problema? Bona nit, Feliu. Bona pit. Pit. Nit! El director del Pins! Capits! Buenas noches. Camarera! Camarera! Tu eres la camarera de mi amor. Sí, senyor! Dolenta sóc que el teu marit ens ha fet seguir per un detectiu privat. No! I encara hi ha una notícia pitjor que aquesta. Sí, que és el mort que tenim a l'armari. Ministre, sap què pensa de vostè? Ho sé. Que si segueixo per aquesta línia de conducta puc arribar a presidente del gobierno.